És cert que és una... aquest pla feia molt temps que estava... Bueno, nosaltres mateixos també l'havíem demanat en diverses ocasions, l'antic mandat, per tant entenem que és una eina que és necessària. Saludem doncs, que s'hagi fet, però clar, evidentment, i això ja ens hem trobat en aquesta discussió, ens hem trobat moltes vegades, nosaltres tenim una visió de la seguretat més holística, no tan reactiva sinó més preventiva, i per tant doncs, no compartim alguns dels conceptes marcs com una certa criminalització de la convivència, una problematització de l'espai públic, la paraula civisme com un mantra, quan en realitat doncs, el civisme no és res més que la normativització de l'espai públic, sabent que aquí doncs, tampoc tenim acord. Per tant, nosaltres tant diguéssim l'actuació concreta de la policia local com el que problematitzen com a qüestions generals, doncs no hi estem massa d'acord, però en tot cas doncs, entenem que en la seva línia política doncs, és una eina que per vostès i en el model de ciutat els hi pot ser útil. Per altra banda, i això sí que és una cosa que lamentem o que ens preocupa una mica, en la línia aquesta d'aquesta visió diguéssim més integral de la ciutat i de la prevenció, ens preocupa que la Protecció Civil no sigui reforçada en aquest pla local. Nosaltres entenem que la Protecció Civil podria fer una funció molt més gran de la que està fent, que és molta, que sabem que coordinen amb molts voluntaris i que realment hi ha una vinculació ciutadana molt gran, però sabem doncs, que només hi ha una sola persona en plantilla, i això per a una ciutat tan extensa com la nostra, de 50 km quadrats, amb tants focus d'emergències possibles com són vies de trànsit, mercaderies perilloses, Collserola, etc., ens sembla doncs, que aquest departament hauria d'estar molt, molt més ben dotat, i això doncs, ho hem trobat a faltar. De moment res més, farem seguiment. Moltes gràcies. També.